Hey, muy buenas a todos, aquí AstroCat, en un nuevo vídeo. Bueno, AstroCat o AstroCata. No, AstroCata queda muy malamente. Bueno, es un mapa de 40 salts que me lo ha recomendado. Bueno, recomendado. Le he conegut gracias al Neil 66. Y bueno, pues ahora mateix ell estarà fent un streaming perquè per problemes de connectivitat no hem pogut jugar junts i ell estarà fent crec que el mateix mapa per streaming i jo l'estaré fent aquí gravant, que més tard el penjaré. I és aviam qui ho fa millor o qui acaba abans, quantes vegades mor qui. Bueno, què tot això? Tinc aquesta skin perquè no tinc configurada la skin de l'1.8, perquè no havia entrat mai, així que no em digueu res. I bueno, ara preguntaré al Nil aviam si ja s'ha decidit fer-lo. Si el mapa és 40 salts, jo us col·locaré l'enllaç a sota. Aquí està tot això. I ja està, no té, bueno, té uns quants botons i ja està. Així que bueno, fins ara. Venga, Sí, senyor. esperamos que puedas. Ja Pues no te està? manda la llana, pues no te manda la llana verda. Sí, estic davant, només tinc que parar de saltar. Quan vulguis, eh? Espera, espera, que tengo una cosa aquí, que no puedo parar. Vale. Coses del directe. Preparats? Llestos? Salta. Vale. Yeah. Número 1. He guanyat. Número 2. Número 3. Ouch, m'he Número mort. 4. Número 5. Que no m'ho inventeu! Ai, que no em Número surt! 6. Bueno, ara veiem que arriba al final, eh? Va, tot l'últim, eh? Merda. Bé. Però com puc morir tantes vegades? Ei, ara t'has callat, ja no dius res, eh? Estic concentrat, tio. Clar, clar. En quin estàs? El número 7, ara. Jo el 9. Deixa'm. Oh! Ah, has mort. Puntuació? Jo 24. No tinc ni idea. 26. El que... 26, 27. Ah! No, són els segons. 18. Jo què sé. No sé, però estic fent el pífia com sempre. En sèrio? Hòstia. Buah, després contaré les morts que he fet. Va molt lent el Minecraft d'ara. Buah, per què em va tan lent? Ets tu, és la teva connectivitat! No, connectivitat no. Merda, ordinador teu. Ja me'n falla. Dóna-li a la manivela i llavors et funcionarà. Se li deu estar acabant la corda. Què dius, això? O perquè tinc l'estrem obert aquí. Això també pot ser. Home, o sigui, estàs fent l'streaming? Estàs veient el teu propi streaming? Ah, amb raó tens tantes visites. Tramposillo. Vale, ara ja tot el que toca. El mínim, els mínims. Té uns mínims, mínims. Uf. Au. No! Oh, merda, Au. Per quin vas? El 10. Millor no t'ho dic, el meu. Ai. Per l'11. No, no. Per l'11. Hòstia, tio. Que em fiques nerviós, calla't. El 13. Calla. Però per 14. Però perdo les cales, tio. No, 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 no s'agafa. A partir de l'11 és més xulo, eh? Estem al canó? Aquest no m'ho vull passar de fer bé. Ahà, o sigui que ja el vas fer abans, eh? Aquí em vaig fer uns quants. No, però com salto aquí? És que no hi ha... No hi ha pas... No hi ha... Hi ha molta distància. Merda. Vale. Merda. Vale, estic fotent el pena. Estic fotent, però el pena. O sigui, morir quatre cops a la vegada en el mateix punt.
què fas? Coses rares no, eh? Vale, i ara com saltar aquí? No, no són coses rares, són coses ben normals. Merda. No, no, però... Culleres. I més culleres. Per quin estàs? Pel nou, encara. I calla, quan no, te'n desconcentres. Vale, ara sí. Culleres. Va, va, que et truqui el 18. Que et bombin. Claro, aprofito perquè em vegueu la meva gent super jaqueta. Per darrere podeu veure que hi ha un Enderman també. Per davant, així. Culleres. Guai, guai, guai. Hòstia, m'escala i tot. Escolta, segur que això, aquestes coses et donen propulsió de salt? El 18, el taronja. Auch. Merda! Hòstia, cabrón. Què passa? El creador del mapa ha posat un bloc molt troll aquí. No! No! No, sí, no, ah! No! Me cago en la... No! Merda. Au. Vale. Au. Vale. Pero. Au. Me cago en la... I ara com salto... Oh, au. Dec portar tropecientes mil morts allà. No. Va, casum. Au. No arribo, no arribo. Va. Au. No. S'ha de córrer! No! Per quin vas? Pel 20. En sèrio? Per quin vas? Pel 12. Vaig bé. No, no vaig bé! Oh. 19 i el 20 són una putada, eh? Sí, tio. Aquest que feia. What the fuck? Vale. Tu te'n recordes que feia el número... Ah, ja, el número... L'argila verda? L'argila verda llima és un... No, checkpoint no, era... Hòstia, no me'n recordo, eh? Checkpoint és blau. Sí, el checkpoint és el blau cel. Ja veuràs que falla. Ui, em fas por, tio. What? Què és això? Ui. Jo no t'he de fer por, t'he de fer por al creador del mapa aquest. Està com una cabra, tio. No hi arribo sense velocitat. Nooo. Vale. Estic pel 16. Au. Bien. Te'n porto 9. Calla't. Vinga, Astro, tu mort. No puc. Ai, ai, au. LOL! Però, ah! Bo, ara ho dic en sèrio, contaré les morts que he fet, perquè són morts que dius... Que t'està... O sigui... Morts estúpides. Per no dir una altra cosa. No, perda, perda, perda. Estampat al terra. Ho he fet ja. Va, faré per tu. Va. 17. Va, m'esperaré per aquí, em aniré matant.
Au. Més au. Més au. Li trobo la gràcia, jo. Jo sí. Ara, per fi, culleres. Vale, estic al 18. Ui! Ui! Què collons és això? Au! Ai, aquest... Oh, el 19... El 19 és molt complicat. És molt putada. Ja ho pots ben dir. Ai. No! Merda, cubs vermells. No, jo li veig la gràcia. Però bueno. Ara. En sèrio? A l'últim del 19... Putada... Màxim. Sí, per anar-hi una altra cosa. Au. Tu prema. Ai. Espectacular. Au. No m'ha saltat. Com es juga al pòquer? Jo no tinc idea. Com es juga al pòquer? Sí. Ni per culera idea. Nivell 20. Ja t'ho pots. Sí, però... Ah! A partir d'aquí són quatre. Quina... Però quina... Això és una miqueta troll ja, eh? El del nivell 20, o sigui, veus que tots són grocs i dius, com arribo allà dalt? No! No! Vale, però és que és impossible anar aquí, no, fins aquí. Ah, pues sí, era possible. LOL! Però què collons? Els blocs verds. Ai. Ai. Hòstia, quina putada els blocs verds, eh? Au. Sí, jo em sento que ara et censuraran el vídeo. Jo em porto que hi ha el mateix joc 3. Ah, bueno, no et preocupis, jo m'he caigut 10 cops en el mateix joc. I molts estúpides. No, en sèrio? No. Oh, que professional ha fet això ara. Auch! Sí. No. Ai. Més ai. No. Ara. Uf. Uf i més uf. Sí. Sí. Cuidado amb les cantonades. Quines cantonades que dius? No.
Per lo que acabes de fer, has fet una superpifiada. Sí. Bueno, els meus crits de guerra. Hauré de fer allò que he fet. El què? He fet des de la cantonada. S'ha d'anar des d'una cantonada per... No. Però no arribo aquí, com collons... Al 24? Ai, així m'acabo de caure. Au. En sèrio, lo de les morts... Les morts, bueno, apreta la T i vés mirant. No vull mirar, no vull mirar. És meu! No! Pues no, no ho entenc. Sí! No! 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 Per què? Però no arribo! Vale, vale, vale. Ho tinc, ho tinc, ho tinc. Ho tinc, eh? Ho tinc. No, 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 ho tinc. Au! Crec que ha sigut una mort als dos a la vegada. Perquè quan has dit no, és que just com que jo també. Vale, ara ho tinc, ara ho tinc, ara ho tinc. Ara ho tinc, no, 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 no. No! Ja xuc, no, no. Però no arribo! No arribo, tio! No arriba! El 24! No arriba! El 24? Té un secret. Digue mal. A veure, el 24 quin és? El 24. Quin és el 24? Estic volant per veure. Trampos! Hi ha un secret. Hi ha un secret. Doncs pujar per dins del forat. Estic en el segon pis. En el segon pis. Has d'agafar... Vale? Has d'anar del taronja a la punta de verd i saltar amunt. Com? Al taronja agafes impuls de salt, vas al verd i salta. En sèrio? Hòstia, espera, ara ho vaig a tornar a provar. Vale, ja ho he entès. 40. En sèrio? En sèrio? Un superfile, això ho estic gravant, eh? No, no, sí, jo també. Ai, merda. Sí, agafar això, o sigui que agafar proporció de sal. Uah, que guai! Estic mort, sóc un fantasma. Què? Ah, estàs en el bloc negre, no? No, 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 no. Si te'n vas al vermell i apretes la E, oi que et surt, quan apretes la E surt el ninotet? Au! Doncs quan l'apretes, abans de morir, i llavors mors, ah, molt, molt, molt interessant. Però no ho intenti, eh? What the fuck? Ja t'ho dic jo, que fa. El 25. Bueno, arribes al 25. Em va, eh? Pop, pop, pop. No! Ah! Vale, vale, sí, no, sí, sí. Botifarra de pagès. Sí, sí, vale, passa, sí. Pareixo morir. Què fas, què fas? T'has de pujar el cable, Victòria, eh?
Sí. És que quan passis el 26... Quan passin el 26 ho sabré. Estic al 25. Bueno, pues sí. Aquests són... No, és que t'has de... No! És que t'has de passar per poder viure, perquè si no... No arribo. Ui! Quasi caic al vermell. No! No, però... No, ui, no arribo. Vale, sí, sí, no, sí, probar, 1, 2, 3. I 24. A ver. Uf, estic començant a ficar nerviós ja. Ai. Ara, culleres. Va, no m'agrada. No! Però per què? Moro tot el rato en el mateix lloc. Au. Clama, clama. Sí, sí. Pues mira, que ha clamat ha sigut la mort. No, però... No. I ara? No, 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 au. Oh, tio, m'estic començant a fer això. No! A veure, vale. Bon cop, ara no hi ha per cura amb escales. Que és el que més odio. Oh, tio. Shit. No. Tinc que parar un altre cop. Vale, m'he arribat. No, he mort. I estic al borde entre dos cornets. Bien. O sigui, ara saltaré. I moriràs. No. Culleres. I més culleres. Estan al calaix, almenys els de carrer estan al calaix. Doncs m'agafaré una i me la deixaré al costat. Sí, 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 sí. Arribo, culler. Tranquil, el 25. No, el 25 ja el tinc passat, estic al 26 i no arribo a la creu aquesta rara. Ui, doncs vigila quan arribis a la creu. Però no m'entra! Em quedo, o sigui, em foto de morros. El que has de fer és donar la volta, o sigui, el quadrat que tens de sortida. El quadrat de 3x3, posa allà. Li has d'anar d'una punta fins a l'altra. Així t'assegures que hi arribes. D'una punta fins a l'altra, això m'asseguro que hi arribo. Pa! Vale. Aviam, si arribo, uff, com em va ara. Au, com que no. No vas, tu. Shit. Merda. Hòstia, tio, hauria de deixar de gravar perquè ara em va com el cul. Un flap per segon, bueno mira, almenys fins aquí ja aniré, ja ho aniré fent en solitari els següents. Bueno, però quedarà gravat en el teu, no? Ah, bueno, la meva veu només. Bueno, la veu, però bueno, s'anirà seguint. Bueno, ja aniré fent alguna cosa.